Hola, avui cap a l'estany de Sant Maurici. I quan penses 2 hores de camí d'anada i 2 de tornada, però bueno, les 2 d'anada on estem, i penses, ostres, potser era massa. I si és aquella veueta, aquella que et diu, Ramon, torna ara, ja has fet molt. Torna ara, torna es pot, que el tens a 4 o 5 minuts. I arribem al costat a l'esquerra, tenim el riu Escrita i entrem al parc. Quan hi ha 2 camins possibles, s'agraeix molt, a part del vent, veure les indicacions dels GR que ens diuen cap on hem d'anar. Doncs quan penses que ja no pots més i que abandones i segueixes una mica més. I aleshores, de cop i volta, apareix una targeta SD de memòria de 64 gigas amb fotos del llac de Sant Maurici, de l'estany. Dius, ja està, ja ho he aconseguit, ja no cal seguir. De tant en tant va bé córrer una mica. Si no, només utilitzem uns quants músculs, la resta es dormen, però només en pla. És que està aquí al costat, Som-hi. Així evitem el fang. És bona idea. La propera vegada portaré el cavall. Arbres morts, jo... És quan te n'adones que tots som iguals. Pols d'estrelles. Sabeu si aquí està penat allò de... Ja sabeu. Hi ha un que s'ha caigut, abans. Quina enveja. Els de la dreta. Quina enveja. Tan estrany i tan bonic, entre el miracle i el desastre són dins. La veritat és que no m'he trobat massa gent, Potser en 2 hores de trajecte, 11 quilòmetres, unes 50, 70 de persones. Menys d'una hora per acabar la meva primera excursió després de 65 voltes al sol. Vull dir que estic parlant de quilòmetres, ja. Estava pensant, igual m'equivoco, després faré els números en paper, perquè si els de cap... Però si estan bé, les meves 65 voltes al sol per un fotó a la velocitat de la llum serien 2 dies i escaig.
presumir-ho. I pensar que fa una estoneta per aquí hi havia dinosaures caminant per aquí, i això era una platja, pràcticament un delta. Què? Tu, que tinc 65, un any, 1 milió, si fa no fa. Bé, no cal dir gaire res més. Només que amb 65